coordinadora de les exposicions a la capella de l'antic asil d'Alcoi. Una vegada més estem ací esta vegada per veure i conèixer de la mà dels artistes paisatges quotidians amb Vicente Tirado, Agustí Ceruzuelo i l'alcoià Damià Jordà, aunque els dos Vicent i Agustí són de Castelló. Sí. Què anem a veure en l'exposició? Doncs són tres propostes diferents on es parla sobre els paisatges que tenim en el dia a dia, però evidentment vist des del seu punt de vista crític, com sempre tenen els artistes, i que ens aporta moltíssima informació, sobretot un punt de vista que normalment la gent no té. Llavors, doncs, en el treball de cadascú té el seu punt de vista i sempre es treballa d'una cosa que tenim tan quotidianament en els nostres paisatges i que a lo millor doncs, tot el món sí que té aquesta idea, però a lo millor en cada peça que veiem tenim com el concepte més clar a l'hora de a lo millor conceptuar el que és el contingut, no? de cada obra. I a mi em sembla superenriquidor que en cada... la veritat és que al fer este tipus de converses, el que fem és, doncs, evidentment, introduir-nos encara més, no solament en l'obra i en el concepte de l'obra, sinó també en el procés creatiu, que com sempre és superinteressant i que ens aporta moltíssima informació addicional i que a mi em sembla molt enriquidor, realment. A nosaltres ens interessa com a part de l'educació artística. Correcte. Si ens sembla, anem a escoltar què ens diu Agustí, Vicent i Damià. Molt bé. Gràcies. El projecte se va construir en el 2014, però és un projecte que va enrere treballant anteriorment. Un projecte que trata sobre l'especulació i la sobresaturació urbanística de la costa del nostre país. Se va construir el projecte en 2014, però va ser en pleno boom de crisi immobiliària i jo visc en un poble de Castelló, prop de la mar, i en aquesta zona costera n'hi ha moltes urbanitzacions que queden per construir. Entonces, el concepte principal del projecte és entendre l'espai antes de que siga un lloc. Un lloc antropològic és un lloc viscut, un lloc on té huella, però el que queda abandonat antes de ser viscut simplement és un espai. Però aquest espai, desgraciadament, trata molt de la societat en la que vivim, trata molt de la nostra forma de ser com a societat en global. Narra un moment molt concret de la nostra història recent que al llarg de la història s'anirà reconstruint una i una altra vegada. Principalment la instal·lació, que més que una peça, és una instal·lació escultòrica, se composa d'esta part, perquè normalment aquestes construccions sempre se veuen des de fora, però mai se veuen des de dins. I la intenció principal de tot el projecte i la intenció principal del meu treball és un poc fer participar l'espectador de l'experiència que jo tinc com a persona que va i viu un espai, un paisatge, un territori, com fer aquesta experiència, transportar-la de forma escultòrica, de forma material, perquè l'espectador tingui aquesta mateixa experiència. I un poc aquest projecte se condensa molt el que he dit anteriorment per començar, la història molt recent del nostre país. Una història on va l'especulació urbanística, tots els problemes polítics, tots els problemes socials que va desenvolupar tota aquesta zona, tota aquesta qüestió, pareix que ja fa molt de temps que ha passat, però realment està ahí, i inclús diria que pot ser més problemàtic ara perquè les conseqüències se viuen ara socialment i a més molts d'aquests espais continuen en el mateix estat. El que passa que no se parla, ja no forma part de l'actualitat i pareix que ja hem passat pàgina i estem en altres històries, però són problemes que traten sobre l'urbanisme, sobre la transformació del paisatge, sobre la saturació urbanística, que és el dia a dia sobretot de la costa del nostre país. I esto més o menys és el projecte. A mi m'agradaria saber, actualment, el teu treball, continues en aquesta línia o estàs realitzant algun projecte amb una visió diferent?
Principalment a mi m'interessa entendre el paisatge com a construcció de memòria personal i social. Per mi l'arquitectura, el paisatge és una arquitectura, és una construcció cultural i l'entenc així, no? El que passa és que a mi m'agrada treballar sobre els paisatges que tinc prop. Depèn d'on me situe, sempre si me'n vaig a una beca a Berlín, el projecte no va tratar sobre aquests temes, va tratar sobre problemàtiques que jo veig en la ciutat de Berlín. Actualment segueix treballant en el paisatge, segueix treballant en la fotografia com a element constructiu i com a element escultòric. Jo treballo principalment en fotografia, però la meva formació és escultòrica, no soc fotògraf, soc un artista plàstic. I sí que segueix treballant en temes relacionats en el paisatge i en la construcció, sobretot, però entenent el paisatge i la construcció com un element de transformació social, personal i d'identitat i de memòria. Molt bé, moltes gràcies. Podemos empezar por el título. El título de la serie es Marinas Invertidas. Yo creo que el título pues, nos da un poco la clave de la intención del proyecto. Si lo contextualizamos, es un proyecto que tiene unos años, se gestó en 2007. La reflexión surgió en una asignatura que se llamaba Paisaje y Territorio, donde mezclábamos conceptos del paisaje clásico, decimonónico, conceptos como lo sublime y lo pictórico, con un análisis crítico en cuanto al territorio de lo que está ocurriendo en estos momentos en nuestra zona, ¿no? A partir de esa reflexión, ¿no? entre el paisaje clásico, que vendría a ser lo de las marinas, y la reflexión sobre el territorio, el tema de la especulación, surgió un poco el proyecto. La idea era, de alguna forma, darle la vuelta a la perspectiva con la que solemos admirar el mar, ¿no? El concepto clásico es una marina desde tierra, donde se aprecia pues todos los valores del paisaje clásico, del mar, relacionados con el mar, con la naturaleza, etcétera, muy relacionados con este aspecto de lo sublime. Al darle la vuelta, en este caso a la cámara, a nuestra visión, ¿verdad? En lugar de mirar el paisaje marino desde tierra y hacerlo desde el mar, nos encontramos con las imágenes que podéis ver, ¿no? Chocantes, en el sentido de que no tienen nada que ver la visión que se puede tener desde un apartamento en primera fila con la visión que se tiene desde el mar, que es una visión que realmente no es mostrada. Eso me dio la oportunidad, ese pequeño gesto, de reflexionar sobre este estado de cosas tan particular, ¿no? De nuestras costas, ¿no? Del Mediterráneo, de nuestra comunidad. Hay aquí ejemplos de Alicante, de Castellón, de Valencia. Al final, la idea que me sedujo, la idea que trataba de llevar a cabo, de explicar, era cómo la visión del mar tiene un precio. La visión del mar, sobre todo desde una altura y desde primera línea, tiene un valor económico, que a partir de ese valor se generan todas estas aglomeraciones, acumulaciones un poco que las vemos como algo cotidiano, pero que realmente, vistas de estas formas, tiene algo de, casi voy a decir, de sublime, en el sentido de que asusta. En concreto, si os fijáis en la imagen de Benidorm, que es la primera de estas 5, se ve esta idea claramente, ¿no? Cómo la visión del horizonte marino puede generar toda una arquitectura y toda una industria a partir de precisamente lo que yo creo que es un contacto, una experiencia con la naturaleza, que se puede extrapolar a muchos otros campos. Pueden ser resorts de esquí, por ejemplo, o en otros lugares donde la visión o la experiencia de naturaleza conlleva una especulación. Esa es un poco la idea general. En ese momento, 2008,
me interesaba mucho localizar el lugar, de forma que en el pie de foto se puede encontrar las coordenadas exactas del lugar de donde ha sido tomada la fotografía. Mi idea en aquel momento era volver al mismo lugar y fotografiar el estado de cosas 25 años más tarde. Bueno, no han pasado todavía 25 años, pero es una idea que mantengo, por ver cómo evoluciona todo si esta tesis tiene sentido. Sí, aquí una parte importante, a lo mejor os habéis preguntado, es cómo se hacen estas fotografías, porque la parte de la realización de las mismas requiso un proceso laborioso. Me costó mucho encontrar la plantilla, ¿no?, para poder realizarlas de esta forma. Estas fotografías están hechas evidentemente desde dentro, con un trípode y con exposiciones largas, de forma que el mar queda difuminado por causa de estas exposiciones largas, ¿no?, y que le da, pues, a las imágenes un matiz plástico, yo creo que interesante, que invita a la reflexión y que lo lleva más allá de la crítica, digamos, urbanística, con la idea de conjugar un poco lo que estaba estudiando en aquel momento, ¿no?, la idea de lo pictórico, ¿cómo se dice?, de lo sublime, de lo pictorialista, con una realidad urbanística y de especulación que invitará al espectador a reflexionar sobre ello. Lo he intentado de muchas formas, evidentemente. La primera, la más sencilla, era pues a las 12 del mediodía, y si os imagináis la idea, pues al final quedaban como postales. Era una postal que podía tener su sentido, pero no era el sentido que yo le quería dar al trabajo. Me costó llegar a este punto. Me gustó mucho la idea, porque esto es, claro, si te gusta la fotografía y se entronca con los orígenes de la fotografía, con los pioneros, que por motivos técnicos tenían, por necesidad, que trabajar con exposiciones largas, porque las películas no tenían la sensibilidad suficiente, y en ese trabajo los mares o los ríos siempre quedaban difuminados, que tienen ese carácter casi metálico y que reflejan también, ¿no?, lo que se ve. Entonces empecé a trabajar para conseguir ese efecto justo en el amanecer. Hay un momento en el amanecer, el sol todavía no se asoma por el horizonte, pero sí que rebota, ¿verdad?, que la luz rebota con la esfera y nos da una luz perfecta, que es un momento mágico que puede durar, pues, 10 o 15 minutos, con lo cual, pues, imaginaos todo lo que conlleva realizar estas fotografías a nivel técnico y de materiales. Había que estar en el lugar justo, con el trípode, con recortada, porque, claro, las imágenes tienen que tener una plasticidad, no vale cualquiera, tienes que recortar y estar justo en el momento para conseguir la luz adecuada, que era esa, justo antes de que aparezca el sol, que te da oportunidad, porque por la escasez de luz, de tener una exposición larga y que no haya sombras y que no induzca a una interpretación que no es la que yo quería. Pero sí que es una buena pregunta, y yo, pues, claro, prácticamente, pues, muchas veces a las 5 pues estaba en el sitio, a las 5:30 tenía que estar a punto, a las 6 empezaba la luz a funcionar, hacías una fotografía y gracias. Una fotografía, claro. Es tremendo, es un trabajo, este proyecto es trabajo de paisajista, pero de verdad, ¿no? Como si fuera... ¿Sabíamos si las habías hecho con un dron o cómo? Porque, claro,
desde dentro digo, ¿se ha cogido un barco? Sí. Porque claro, no sé, es que es muy complicado. O sea, Claro, el barco no me funciona porque no tengo la posibilidad de estabilizar. no estabiliza y las posiciones tienen que ser mínimas y pierde una parte, yo creo que importante a nivel plástico, pero que para mí es importante, como que funcionen también como objetos. Entonces el barco no funcionaba, el dron no existía. Las fotografías, yo me metía con un traje neopreno, además como mejor funcionaba esto era en invierno, porque da, verdad, esa frialdad y la ausencia absoluta de sujeto humano, sí, y plantaba el trípode, es un gran angular, por la sensación de estar más lejos de lo que yo realmente estaba, que eso es una explicación. y alto. Alto no tanto, pero bueno, la sensación es alto, pero no es tan alto. Bueno, luego pues claro, y el tema es pues sí, te das que es a nivel físico un trabajo muy duro. Y eso de los 25 años repetirlo creo que no va a ser el caso porque no me veo. Esos madrugones, a veces me quedaba a dormir en el lugar, lo tenía muy claro, pero otras veces me levantaba a las 3, ibas a San Juan, si tocaba, y plantabas la cámara, buscabas antes de que la luz fuera óptima la cámara, marcabas y en el momento justo pues soltabas la fotografía, 6 segundos de exposición. ¿La cámara especial para el agua o no? No, eso, la cámara especial para el agua era pues la suerte que tuvieras de que el mar estuviera tranquilo, pero se ha mojado en muchas ocasiones, claro. En el momento que un poco de olas o lo que sea. Esa parte experiencial del trabajo yo creo que es importante. Pero a veces ocurre que cuando tú haces una obra o cuando trabajas en un proyecto que vives una experiencia especial, a veces esto te lleva a otra cosa. Sí. Entiendo, ¿no? No sé si esto te ha pasado a ti. Absolutamente, es que es experiencial, esto es absolutamente. La hora, la situación, la soledad, el mar, o sea, es absolutamente, o sea, es parte del trabajo y se refleja absolutamente porque tiene una frialdad a lo mejor, una serenidad, que es parte del proceso, sin duda. Y sí, eso es la parte vivencial en este caso. Pero me pregunto si sí, te ha llevado a otra cosa, no parecida, pero no sé, que te haya llevado a decir, bueno, voy a experimentar esto, otra cosa, no sé, una evolución, no sé. O sea, sí, lo entiendo. ¿Te ha conllevado a una evolución dentro de tu trabajo? Sí, supongo que sí, claro. Sí, totalmente. La siguiente, un trabajo en Islandia, por ejemplo, Vale. Relacionado con la publicidad, la utilización del paisaje en publicidad, ¿no? Que me interesaba mucho, ¿no? Cómo el paisaje se convierte en un objeto de deseo, que viene a ser lo mismo y que sirve como anzuelo pues, para vender mercancías, en este caso como coches, ¿no? Si os fijáis, en muchos de los anuncios de automóviles tienen este fondo de paisaje también sublime, entre comillas, ¿no? No sé, los publicistas dónde ven, ¿no? O qué tiene de particular, qué valores tienen estos paisajes sublimes para hacerlos interesantes para vendernos coches, ¿no? Pero debe haber algo dentro inconsciente importante y el trabajo era muy parecido también. Las luces, claro, una vez descubres esa luz, pues te gusta trabajar con ella, enmarcar, subir montañas, sí, efectivamente. la sorpresa tuya, me imagino, al ver el resultado de una foto, porque entiendo que tú no sabías el resultado hasta que tú no ves has hecho la foto, ¿no? Sí. Tú haces un proceso y tú no sabes cómo vas a salir y de repente te ves la foto, ¿no? Y qué sensación tienes de decir, ¿esto es lo que yo quiero o ha sido diferente o ha sido más de lo que yo esperaba? ¿No? Hubo muchas situaciones así, pruebas, ¿no? muchas pruebas, hasta llegar ahí. Y una vez tienes la plantilla clara, creo que al final es una plantilla metodológica y una metodología, los resultados eran bastante predecibles. Este trabajo es analógico, una cámara medio formato, que tiene que ser, claro, tiene que pasar por el escáner
Y yo recuerdo que en ese momento mandaba los negativos a Alemania y allí me los escaneaban, me mandaban los archivos digitales y había un proceso de espera, evidentemente. Luego cuando lo recibía, en bruto, horribles, porque al escanear no tienen nada que ver. Me gustaría tener la posibilidad de mostrar el original que me envían desde Alemania, porque claro, tonalidades absurdas, todo eso está limpio, y para limpiar es todo también otra experiencia. Pero en aquel momento sí que me encontraba ya podía visualizar lo que había hecho. Muchas se desechaban porque el encuadre no funcionaba, por ejemplo. Pero bueno, sí. Portes un tren de vida que et fa anar a 200 per hora. Vols estar com un tren, però hi ha trens que només passen una vegada a la vida. Coneixes algú que va perdre el seu tren. No és recomanable eixir-se'n de la via. No hi ha lloc més trist que l'estació. En punt, les 7. Aquesta és una obra que és de 2015. Jo venia pensant, jo fa temps que tinc aquesta peça com algo que ja ha passat molt de temps, però ara em dono compte que és la més nova de les tres. És una peça que faig en 2015. Bueno, el primer que vaig a dir, és una peça audiovisual de 20 minuts, crec que de les més llargues que he fet mai. Jo soc un artista de formació totalment d'art, però que des de fa molts anys treballo quasi exclusivament en mitjans audiovisuals. I aquesta peça entra dins del gènere de lo que s'anomena el film assaig. De vegades hi ha gent que m'ha dit, és que aquesta obra no sabem si és més bé videoart, és l'obra que tu has fet que més s'allunya del videoart per a semblar documental. Però realment un documental té un tema o documenta algo, de vegades inclús pretén ser objectiu, encara que siga impossible. Este tipus de peces no tenen ningun d'aquests elements, és a dir, l'únic punt en comú que tenen amb el cinema documental, que m'interessa moltíssim, però que no encaixa exactament, és que són productes de no ficció, i ahí sí que entra el món dels cinemes de no ficció. No estic contant una història fictícia, però no estic pretenent retractar la realitat pretenent que siga tal com és. Per a començar, es tracta des d'un punt de vista totalment subjectiu. I ahí és ja quan comença a distanciar-se de l'audiovisual comercial i entra dins de la història de l'audiovisual la relació amb la producció artística que ha existit des que existeix el mitjà audiovisual i des que existeix el cinema. Els artistes utilitzen els mitjans audiovisuals per a comunicar des dels anys 10 o els anys 20. I des d'ahir a mi m'interessava fer una peça que fora més llarga, que sí que s'apropara a certes vessants del cinema experimental i del cinema d'autor, però no experimental tant en si en les formes. De vegades pensem que si és cinema experimental el que anem a veure són coses rares. En aquest cas, les coses que veiem són tot el contrari de rares, són coses molt quotidianes i l'experimentació està més bé en el llenguatge, en el muntatge i en el propi procés de treball, que és ahí on entra també la part artística. És un procés de treball fílmic molt artesanal. No hi ha un equip, no hi ha actors, no hi ha un guió. En aquest sentit és molt influent històricament. Els primers que ho fan són cineastes russos i alemans dels anys 20, com Bertov, Ruttmann, Richter, i ahir també m'interessa molt el romanticisme de lo quotidià que treballaven ells en els anys 20 i 30 en Alemanya. És aquest procés de... Bueno, i després dels anys 60 i 70 també ho fan Stan Brakhage i Jonas Mekas, els primers cineastes experimentals americans o artistes que treballen en format ja vídeo, que el que fan són videodiaris, on un dels rasgos fonamentals és utilitzar la teva experiència i, per a ser honest amb el públic, utilitzar la teva pròpia veu. I això és una cosa que jo soc fer molt en les meves obres. Podem contractar algú que llitga millor algo que jo he escrit o puc llegir-ho en la meva veu amb els seus defectes i ser honest amb esta relació de comunicació. Aleshores, des d'ahir, en aquest procés de treball, jo el que no faig tampoc trenque el procés de preproducció, pense el que vull fer, escric sobre el que vull filmar i el que vull contar, filme i després monte. Aquest procés el trenque per complet i el que faig és portar les tres parts al mateix temps. Jo disc a filmar per València, m'interessa filmar els llocs de lo quotidià. A mi m'interessa també molt el romanticisme alemà
però crec que en el temps de la postmodernitat aquesta sublimació a mi m'interessa fer-la més que per magnificar el propi paisatge, per descontextualitzar-lo. Moltes vegades, si nosaltres fem una foto d'unes bosses de brossa i la tenim en el mòbil i la passem a un company, a un amic per el WhatsApp, doncs és un missatge. Si aquesta mateixa imatge jo la projecte en gran en un museu, el discurs és completament diferent. I si a més el joc del llenguatge fílmic el que fem és que el que estem sentint no és exactament el que està passant ahí, sinó el que estem és contraposant uns sons, unes veus, unes músiques, uns poemes en unes imatges que passarien desapercebudes, de sobte aquestes imatges cobren entitat. De sobte un descampat d'un barri pobre de Melilla, posat en un museu i acompanyat d'un poema i d'una música experimental, canvia completament el sentit. I la meva tasca només ha sigut, no només ha sigut, sembla que només ha sigut anar i filmar això. Però ho he canviat de context i he canviat el seu sentit i he convidat a que qui potser passa tots els dies per aquest descampat i no li presta atenció, faci una reflexió sobre tots els sentits que pot tindre el fet en què jo m'hagi fixat en aquest descampat. Això composa un assaig d'uns 20 minuts en el que combina aquestes reflexions personals fetes en veu alta i en veu pròpia, i això té un risc, i és que moltes de les coses que ara sentireu jo ara mateixa no les penso així, o no les diria així, però és molt epocal. També utilitze poemes, m'inspiren poemes precisament per a fer aquesta contraposició entre el realisme brutal. De vegades, algunes de les coses que es veuen estan filmades en xaboles de gitanos que estaven apurats perquè anaven a tirar-los, i tot això ho canvies de context, li poses una altra música i sembla que sona completament diferent. Vas filmant tot això i tu vas posant poemes ahí enmig, i finalment un altre dels llocs comuns en la meva obra és contraposar-ho amb el discurs institucional dels mitjans de comunicació. Dic institucional perquè, encara que els mitjans de comunicació la majoria de vegades són privats, la veu que va de dalt a baix, generalment en off, la prenem com una veu institucional. I el contraposar el discurs oficial o el discurs mediàtic en la realitat quotidiana, el que ens fa és una espècie de dissonància cognitiva que convida a la reflexió. I això és un element que treballa jo bastant i que a més és molt interessant a l'hora de l'experimentació en el llenguatge cinematogràfic, que quan anem al cinema convencional de vegades es treballa per a fer alguns recursos estilístics o per a transmitir alguna cosa, però normalment es descarta perquè costa d'entendre. Sin embargo, quan jo he tingut la sort de parlar en Itàlia amb històrics muntadors de cinema, de Cinecittà i tot això, i els interessa moltíssim als 80 anys seguir pegant-li voltes a com funciona la dissociació de l'àudio i el visual en l'audiovisual, i com tot això pot tindre molts discursos enrevessats on hi ha molt de joc. I què més? Utilitza també música experimental, en aquest cas d'Avelino Saavedra, i vos dic que el procés de treball serà una miqueta vises, filmes, tens que estar durant molt de temps, et fixes en coses que al final acabes fixant-te quasi sempre en coses semblants, en aquests espais quotidians una miqueta abandonats, aquestes parts de la ciutat que són una miqueta més lletges i que quan arriba un artista i les canvia de context de sobte semblen boniques, atractives i les posem de portada en un catàleg. Em fixen els processos en construcció. Jo estava mirant aquesta obra i deia, a mi m'hagués interessat, de fet ho he fet en una altra obra meva més recent, anar així però filmar els gratacels i els hotels, les obres, quan estan construint-se encara i quan estan causant l'impacte més brutal, i sublimar això per descontextualitzar-ho. Són els jocs que a mi van interessant-me, i aleshores vaig recopilant-los, vaig fent arxiu, vaig muntant, vaig escrivint, a lo millor monte material, escric reflexions i decidís que tinc que tornar a anar a filmar més material o que tinc que escriure més, i vaig fent aquest procés de cinema processual o de procés artesà de crear un artefacte fílmic que no té res a veure ja amb com es fa una pel·lícula o com es fa un producte de televisió, que també m'interessen però per altra banda. Va en relación me imagino que estará con otro tipo de concepto, ¿no? El tema del proyecto, porque es más recién, ¿no? Sí, bueno, en realitat lo més recent que vaig exposar va ser Una petita pàtria, va ser a finals de desembre fins a març o per ahí, en la meva galeria de Blink Project, i
al final lo que he explicado son algunos lugares comunes de mi obra, alguns llocs comuns de la meva obra, i el que va evolucionant és en què em fixe, com li pega la volta al discurs, i també en esta última obra m'interessava molt això que estic parlant, la relació física amb la imatge audiovisual. En este cas el repte era que la galeria era una d'aquestes galeries tipus escaparate, que obrim molt pocs dies, que tens un cristall i veus l'obra des de fora. Clar, això per a la instal·lació audiovisual suposava un problema. Llavors el repte era com fer una cosa que funcionara de forma impactant, així que s'entenguera i que hi haguera un discurs on entrar a l'àudio. I ho vam resoldre fent uns altaveus de contacte, un altaveu de contacte en el cristall que aprofita la vibració del cristall per a transmetre so, i llavors si t'arrimaves podies escoltar. Clar, evidentment això no es podia sincronitzar amb la imatge audiovisual, per tant des del primer moment mai es va treballar en pistes sincronitzades, anem a treballar contínuament amb un muntatge aleatori. Lo del muntatge aleatori era algo que ja venia de la peça que vaig fer en la Rambleta, que era no anem a fer un muntatge cinematogràfic tal qual, com aquest, lineal, sinó que el cinema funcionarà com per base de dates. Tenim una base de 50, 60, 70 xicotets clips de vídeo que es van disparar de forma aleatòria, amb la qual el discurs visual del muntatge s'elabora sobre la marxa. Això té el punt promocional de màrqueting, que és cada persona que va viu una experiència de muntatge completament exclusiva, però és un poc... igual és flipar-se massa. El sentit és que el muntatge audiovisual no necessàriament té que ser lineal i ordenat, sinó que l'aleatorietat li dona un nou sentit. I això són coses que he fet en les dues meves últimes instal·lacions, que són a posteriori, és a dir, reciclant un poquet el procés de treball d'anar acumulant materials i reflexions, en lloc d'ensamblar-les una darrere l'altra, com estan així, deixar que s'ensamblen soles en la sala, d'alguna manera. Quan l'obra està acabada? Quan arriba el dia de la inauguració ja no pots canviar-la més. Això sembla broma, però tampoc és una tonteria. Una de les coses que vull treballar ara a nivell d'investigació acadèmica en audiovisual i art és com el procés d'instal·lació i el procés d'exhibició forma part de lo que en el cinema convencional es diria la postproducció, l'acabat definitiu de l'obra. L'obra no està acabada fins a que no està instal·lada en sala i no cobra el seu sentit tant conceptual com estètic fins a que no està instal·lada en sala. El moment que l'obra està instal·lada en sala, per fi és que està acabada. Però sí, m'ha arribat a passar bueno, em va passar l'any passat amb el Covid, es va tindre que ajornar l'exposició i vaig dir, bueno, doncs tinc uns mesos més per acumular més material i vaig filmar més quan vaig poder. Quan estava tancat en casa no, però quan vaig poder vaig anar filmant. I lo d'exposar en el coll, bé, molt bé, la veritat és que em dona un poquet de vergonya, especialment aquesta obra, perquè jo feia referències al coll quan vivia en València i quan no tenia massa intenció de que això es vegera al coll. I 6 anys després està així i parla de la meva família i tot això i dic, hòstia, doncs potser ara sí que em fa un poc de palo, però ens ho hauria fet d'una altra manera.